Aquesta setmana es compleixen 2 anys de l'incendi que va cremar gairebé 1.700 hectàrees a les comarques de la Conca de Barberà i de l'Anoia. Així començaven gairebé 48 hores crítiques que en molts moments van fer tema un incendi d'una magnitud encara més gran. Després de devastar la zona agrícola, el foc va arribar fins a la serra de Caral Miralles, on amb l'ajuda del vent devorava hectàrees forestals en qüestió de minuts. Teníem molt clar que si en 20 minuts no apagàvem aquest incendi, 20-25 minuts, si en 20-25 minuts no el parem, ens el mengem amb patates. Saltarà per la serra i anirà per on li doni la gana. No? A partir d'aquí, a per on anirà, tampoc ho teníem clar. No? És a dir, el que estava clar és que el diumenge al matí, quan ens vam llevar, poder sí que no el veurem a tous, saps? Poder sí que no el veurem a tous i va anar passant el dia i aquella tarda, vull dir, vam veure tous, vam veure saltar tous. I allò és el que et dic, és allò que ens va dir, ostres, tu, tota aquella feina que hem fet fins ara la perdem de cop perquè això ens arriba a casa sí o sí. L'incendi va arribar també a Sant Martí de Tous, després d'haver cremat més de 1.000 hectàrees a Bellprat, una tercera part de la superfície del municipi. El moment més delicat es va viure la tarda de diumenge, quan la formació d'un pirocúmul va obligar a suspendre les tasques d'extinció pel perill de caiguda d'aquest núvol. Recordo els tractors dir-los cultiveu l'últim i fora, i tots érem aquí a la masia. Això es va començar a fer gros, van desaparèixer els mitjans aeris, va desaparèixer tot el que hi havia per aquí al voltant de Tous. Per l'emissora l'únic que deien era, sisplau, retirar de l'incendi, aneu a zona segura. Nosaltres estàvem representant zona segura a Masia Canau Vereda, però al final vam optar per agafar i marxar cap al poble de Tous per estar més tranquils. L'Ateneu Les Tous va ser l'espai escollit per acollir algunes de les persones evacuades durant l'incendi entre les nits de dissabte i diumenge. Doncs van habilitar tot el material que necessitem per ficar albergs, llits, mantes, etc. Vam anar a 2 centres i un d'ells era aquí a Sant Martí de Tous, al mateix Sant Martí de Tous, que la població gestionava ells molt bé, a més, tot l'alberg. L'aturada de la marinada durant el vespre i l'arribada de precipitacions van ajudar a aturar l'expansió de l'incendi i van tranquil·litzar els veïns de Sant Martí de Tous que havien vist com les flames s'acostaven al nucli. També hem de donar les gràcies als més de 2 milions de litres d'aigua que vam moure durant aquests 2 dies per tenir aigua a les basses del municipi de Sant Martí de Tous i de Miralles. Això ho vam fer-ho amb pagesos voluntaris, empreses que van venir a col·laborar i no hem demanat ni un euro després per poder cobrar tot això. 2 anys després, les tasques de restauració de la zona cremada sembla que van pel bon camí, però les ADFs demanen més inversió en prevenció per evitar que les pèrdues siguin tan importants.